Bon vespre. Primera concentració de teixit de dones a Mataró contra les violències masclistes després de la reforma de la llei del sí és només el només sí és sí. Beti Donyate. Una concentració que ha acabat fa pocs minuts aquí davant de la porta de l'Ajuntament i a la qual s'han llegit els 27 noms de les víctimes masclistes que hi ha hagut aquest any entre el gener i el mes d'abril aquí a l'Estat espanyol. La Junta Electoral deixa sense la candidatura d'Eudald Calvo Argentona amb una resolució de que declara que l'alcaldable de Junts és inelegible perquè està condemnat a 6 mesos d'inhabilitació. Mentrestant, Calella acull fins l'1 de maig a la 18a edició del Festimatge, un festival únic a l'Estat que uneix fotografia, curtmetratges i cinema 9,5. Els pares de la llei del només sí és sí s'han divorciat. La reforma de la llei per endurir les penes ha tirat endavant amb el bloc de la investidura trencat. Els socialistes han tirat pel dret i han acordat la modificació amb el PP, Ciutadans, el PDeCAT i el PNB. Un total de 233 vots. En contra hi han votat l'altre soci de govern, Podem, i Esquerra i Bildu. Han quedat en 59 vots. Junts per Catalunya s'hi ha abstingut i Vox no ha votat. La reforma neix de la polèmica perquè un terç dels jutges han reduït penes a un miler de violadors i un centenar han sortit de la presó abans d'hora. Sobre aquesta reforma se n'ha referit l'advocada especialista en violències de gènere, Núria Milà. Creu que no evitarà la rebaixa de les penes de presó dels condemnats per delictes sexuals, malgrat considerar-la una molt bona llei. De fet, l'advocada considera que, tot i la reforma, el consentiment continua sent el centre de la llei, ja que no se n'ha retocat el text. Ara, amb les esmenes introduïdes pel PP i acceptades pel PSOE, s'introdueixen agreujants en casos de violència o intimidació. La reforma no impedirà aquest degoteig que pugui haver-hi, si és que encara queda algun per fer, de rebaixes de penes existents, perquè el fet de l'entrada en vigor de la llei ja comporta que les penes que es podien rebaixar ho facin. Per tant, el fet d'una reforma d'aquest tipus no evitarà aquest tipus de degoteig o els que quedin, com deia. Ara bé, com deia al començament, el problema ha estat que quan aquesta llei va sortir, aquests avisos de que això podia passar no va ser prou escoltat. I avui és 25 d'abril i, per tant, hi ha hagut concentració de teixit de dones davant de l'Ajuntament per protestar contra les violències masclistes. Allà hi tenim els nostres companys Nil Ferrer i Beti Donyate, que han pogut seguir aquesta concentració. Beti, què en pensen d'aquesta reforma? Bon vespre. Durant aquesta concentració no s'ha fet referència a aquesta reforma de la llei del sí és sí, una reforma que encara, però, ha de tenir la llum verda del Senat i l'aprovació del moment del Congrés, però sí que el que han fet és llegir el nom de les 27 víctimes mortals que hi ha hagut aquest any aquí a l'Estat espanyol, dues d'elles a Catalunya, víctimes de la violència masclista, i han recordat les més de 700 víctimes
víctimes d'aquest tipus de violència que han anat recordant des del 2016, que han anat llegint aquí cada 25 de mes per poder lluitar contra aquest tipus de violències. Però sí que hem pogut parlar amb Quitèria Guirao, de Teixit de Dones, i amb la regidora d'Igualtat i Feminismes de l'Ajuntament de Mataró, Marisa Merchant, i ens han explicat què en pensen d'aquesta reforma. Una reforma que, recordem, ara abans unificava en un sol delicte l'abús i l'agressió sexual. Aquesta llei ara ho torna a diferenciar, i on el motiu d'aquesta polèmica, doncs, com hem escoltat abans, és el consentiment. 4 anys. L'Antoni Dile, 27 anys. El fet de només sí és sí, això garantia que moltes dones poguessin, sense necessitat de dir si havien rebut alguna violència física o no, simplement que havien estat agredides sexualment sense el seu consentiment, poguessin denunciar. Aquest acord entre el PSC i el PP el que ha fet és pràcticament tornar a la situació anterior, on la dona ha de, d'alguna manera, ha de demostrar que efectivament hi ha hagut violència a l'hora de ser agredida sexualment. A mi la reforma no m'ha agradat gens. Vull dir, crec que tornar abans de la llei, sí, només sí, doncs no és cap benefici pel moviment feminista ni per les dones. Em sembla que s'hauria de tenir més àmplies mires i poder parlar amb el grup, sobretot amb el moviment feminista també, i escoltar el carrer. En qualsevol cas, aquest col·lectiu d'entitats de dones d'aquí de Mataró el que han fet és recordar els noms d'aquestes víctimes de la violència masclista, una llista a la qual hem de dir que s'hi ha de sumar una altra més, perquè hem sabut que ha mort aquest mateix dimarts una altra dona, en aquest cas a Àvila. Per tant, aquesta xifra ja puja a 28, la xifra total de víctimes de la violència masclista a Espanya en el que portem d'any, en aquest 2023. I aquesta concentració s'ha fet un dia després que Teixit de Dones hagi recollit aquest segon premi Consol Nogueres i Seda per la tasca que fa des de fa ja tant de temps per reivindicar igualtat aquí a la ciutat de Mataró i per lluitar pels drets de les dones. Sembla ser que Teixit de Dones està treballant per fer realitat un projecte, oi? Sí, hem pogut saber que Teixit de Dones ja porta temps, de fet, en converses amb l'Ajuntament, perquè els noms d'aquestes víctimes de la violència masclista que, doncs, llegeixen aquí davant del consistori el dia 25 de cada mes tingui un espai físic a la ciutat de Mataró. Encara és aviat per determinar quina podria ser la seva ubicació, està tot molt a l'aire, es podria dir, però sí que hi ha aquestes converses des de fa uns mesos i estan pendents de la resposta de l'Ajuntament. El que els han dit és que s'ha d'elaborar un pla director d'espais públics, però que sí que vam veure amb molt bons ulls aquesta proposta de Teixit de Dones, perquè el que serviria, el que ajudaria, és a conscienciar també aquí a la ciutat de Mataró de la importància de lluitar contra aquest tipus de violències, les violències masclistes. Gràcies, Beti. Precisament per aquesta lluita incansable, el col·lectiu Teixit de Dones ha estat guardonat aquest dilluns amb el segon premi Consol Nogueres i Seda. Es tracta d'un guardó que concedeix el grup local d'Esquerra Republicana i que reconeix a persones o entitats que lluiten per la igualtat a Mataró. Teixit de Dones, el referent del feminisme a Mataró i al Maresme, s'ha fet amb la segona edició del Premi Consol Nogueres i Seda, un guardó impulsat pel grup local d'Esquerra que reconeix persones i entitats que lluiten per la igualtat a la ciutat. La concessió del premi s'ha fet aquest dilluns a Can Palauet, en un acte emotiu i ple de referències feministes que ha comptat amb la presència de la consellera d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat, Tània Verge. Esquerra Mataró ha escollit Teixit de Dones entre unes
cinquantena de propostes per la seva defensa pel dret a decidir sobre el propi cos i per la seva lluita constant contra les violències masclistes. De fet, Teixit de Dones es mobilitza cada any a Mataró en dates assenyalades com el 8M, però també ho fa el dia 25 de cada mes per recordar les víctimes d'un tipus de violència que des del col·lectiu esperen que desaparegui algun dia. Nosaltres recollim aquest premi amb l'orgull de que se'ns visibilitzi, però també diem que més enllà de l'agraïment al premi que nosaltres volem com a teixit de dones és que parlar de la violència sigui una cosa del passat i que no haguem de sumar llista de víctimes per violència masclista. Una tasca constant que les porta, per exemple, cada dia 25 de cada mes a reivindicar davant de l'Ajuntament, a lluitar contra la violència masclista, a donar suport a totes les lluites per a les dones i per la igualtat en general, i ens semblava doncs, que aquest any tocava que Teixit de Dones tingués aquest premi. És evident que vivim en una societat patriarcal, que això ens provoca moltes desigualtats, discriminacions, violències en múltiples àmbits, fins i tot l'oblit de les dones, per això que aquest premi porti el nom de la primera regidora de Mataró, la Consol Nogueres i Seda, és molt important per recuperar aquest fil feminista, aquest fil republicà. En el moment de recollir el guardó, Teixit de Dones ha recordat totes les víctimes de la violència masclista des del 2016, l'any des del qual es mobilitzen davant de l'Ajuntament. Ho han fet amb una cinta de color lila que duia escrits tots els noms d'aquestes víctimes. Durant l'acte també s'ha tingut molt present Lea Cornellana, una de les impulsores de Teixit de Dones a través del col·lectiu de dones de Matagalpa i qui va morir precisament ara fa un any. El Premi Consol Nogueres i Seda està dedicat a la primera regidora escollida democràticament a l'Ajuntament de Mataró i al màxim exponent de la revolució feminista al Maresme durant els anys 30. La primera edició d'aquest guardó va ser l'any passat per a la historiadora mataronina Margarida Colomer, autora d'una biografia de Nogueres i una de les ponents de l'acte d'aquest dilluns. La Junta Electoral fulmina la candidatura d'Eudald Calvo a Argentona. La resolució declara que l'alcaldable de Junts és inelegible perquè està condemnat a 6 mesos d'inhabilitació per no haver impedit la celebració de l'1 d'octubre, tot i que la sentència no és ferma. A un mes de les eleccions municipals i quan tot semblava que Junts ho tenia coll avall, aquest dilluns la Junta Electoral de Zona de Mataró ha resolt que la candidatura d'Eudald Calvo és inelegible i que, per tant, se l'ha d'excloure de la llista. El motiu és la condemna a 6 mesos d'inhabilitació per no haver impedit la celebració del referèndum de l'1 d'octubre a Argentona, una sentència que encara no és ferma i que està a l'espera d'una resolució del Tribunal Suprem. L'organisme electoral considera que, malgrat estar pendent d'aquest recurs, Calvo no pot encapçalar la llista perquè en cas de delictes contra l'administració pública o contra les institucions de l'Estat, la pena s'ha d'aplicar amb efecte immediat. És una decisió injusta i també arbitrària, però sobretot pensem que està feta sota uns paràmetres que ideològicament costen al nostre país doncs, a l'extrema dreta més feixista. Les juntes electorals, per desgràcia, estan conformades per funcionaris de justícia i bé, si permeteu una mica la broma, em penso que tots entenem que si jo hagués sigut el candidat de Vox, doncs la meva inhabilitació no hagués sigut efectiva. Tot i que Junts ha recorregut la decisió, Calvo, que ja va ser alcalde d'Argentona per la CUP entre el 2015 i el 2020, admet que no hi té gaires expectatives. Bé, el primer que farem és recórrer. Ara mateix aquesta decisió és de la Junta Electoral de Zona i per tant la instància superior és la Junta Electoral Provincial i per sobre d'aquesta fins i tot hi ha la Junta Electoral Central. El que passa és que les nostres expectatives en aquest àmbit són minces perquè recordem que la Junta Central en el seu dia ja va inhabilitar el president de Catalunya, el senyor Quim Torra. Per tant, doncs, bueno, tots ens sembla que ens podem imaginar que si són capaços de carregar-se el president de Catalunya escollit democràticament, doncs un candidat d'un poble doncs, encara més. A l'espera d'un dictamen definitiu, Junts per Catalunya ha situat com a cap de llista provisional a Argentona a la seva número 2, Montserrat Cervantes, que és actualment segona tinent d'alcalde del grup municipal Unitat. Gràcies.
La direcció comarcal de Junts per Catalunya ha donat suport incondicional a Eudald Calvo. El president de Junts al Maresme, Carles Bosch, no amaga que la decisió de la Junta Electoral de zona de Mataró era una possibilitat que hi havia sobre la taula. Tot i això, admet que la resolució de l'organisme electoral representa un greuge per al partit i denuncia que pels fets de l'1 d'octubre no se'ls permeti presentar el candidat que havien previst per a les eleccions del 28 de maig. L'Eudald Calvo al final se'l va jutjar i se l'ha condemnat per els fets de l'1 d'octubre, és a dir, per posar les urnes perquè la gent pogués decidir el seu futur col·lectiu, no? I per això ara se'l condemna i no se'l deixa presentar a unes eleccions perquè els veïns i les veïnes d'Argentona puguin triar qui són els seus representants, no? Per tant, és un greuge per nosaltres com a partit i pels veïns i les veïnes d'Argentona, perquè, repeteixo, no podran triar qui els ha de representar els propers 4 anys. És un fet gravíssim. Penso que des d'uns despatxos es pugui decidir qui es presenta, qui no es presenta i qui pot ser escollit i qui no pot ser escollit. Les dues guinguetes que ja estan instal·lades arrenquen la temporada amb cautela. O sigui, des de TV Mataró els avançàvem que encara queden pendent l'adjudicació de fins a 4 llicències. Aquest matí hem anat a parlar amb les que ja la hi tenen, ja hi són. Es tracta de Vinya del Mar i Macarena, que preveuen una bona temporada d'estiu i analitzen amb incertesa que no s'hagin adjudicat les guinguetes de la competència. Les guinguetes Vinya del Mar i Macarena són les úniques que de moment ja s'han instal·lat a les platges de Mataró. De fet, totes dues són a la platja del Varadó, separades per 2 espais buits que de moment encara no s'han adjudicat. A l'espera que s'entregui la documentació pertinent per assignar aquests espais a nous propietaris de guinguetes, els que ja hi són miren la temporada d'estiu amb optimisme. Pensem que serà una molt bona temporada, amb una miqueta de por tot així per al tema del temps. No, en algun moment haurà de ploure. Esperem que sigui abans de la temporada alta, que per nosaltres és on més feina tenim i on podem fer els més ingressos, però pel de més amb moltes ganes. Bueno, yo creo que la temporada se viene bien, la gente tiene ganas, lo que sí han dado los permisos un poquito antes, entonces ahora de momento no hay mucha gente, entonces vamos arreglándolo bien para dar un buen servicio, todo en buenas condiciones y nada, decorarlo un poquito y ya está. Tot i estar satisfets amb la temporada que els ve per endavant, els propietaris de les guinguetes que ja estan instal·lats els preocupa la situació. I és que, com veuen, l'aspecte que presenta la platja en aquests moments és amb aquests espais buits. Tal com els explicàvem ahir mateix des de TV Mataró, queden encara pendents d'adjudicació fins a un total de 4 llicències. Una situació que a les guinguetes els genera molta incertesa. Home, la competència sempre és bona, no? O sigui, la gent que tingui més oferta gastronòmica, que un cop vingui aquí, que un altre cop vingui allà, tastar coses diferents, però bueno, més gent en tindrem nosaltres, no? Però si hi haguessin més guinguetes, doncs està bé també. Que no vengan más chiringuitos, para nosotros sería, yo creo que, bueno, estaría bien porque nos daríamos a conocer más, la gente que no nos pudo conocer los años anteriores, podrían venir a disfrutar de nuestra comida, que en realidad es superbuena. Una temporada, però, que arriba amb novetats a les cartes dels establiments i també amb la programació que es podrà trobar en aquests espais. Tenemos cosas nuevas, tenemos desayunos tipo brunch, y ahora en unos días pondremos la carta en Instagram, que supongo que abriremos este fin de semana para inaugurar, y tenemos bastantes nuevas, y eso, zumos naturales, bueno, los cócteles de siempre, algunos platos también, paellas, arroz negro. Hem tret alguns platets, hem incorporat uns altres, però la nostra carta agrada, és una carta molt variada, llavors no l'hem tocat massa. Monòlegs, música en directe, propostes, esdeveniments que a la gent de Mataró els hi agrada. El pla d'usos a les platges de Mataró contemplen altres serveis temporals, com una food truck, que també està instal·lada, i un servei de lloguer d'embarcacions. Tot i que la temporada de vigilància de platges no començarà fins al juny, és cert que les bones temperatures conviden a passejar per les platges de Mataró. Algunes de les persones que ho feien aquest matí explicaven a aquesta casa que no els agrada que només hi hagi 2 guinguetes i hi veuen molts inconvenients.
Doncs m'ha sorprès molt, la veritat, perquè és veritat que aquí a Mataró és una platja molt llarga i que per l'estiu, doncs, evidentment, s'acumula un munt de gent. I que només hi hagin dues, em sembla que això fracassarà totalment. És a dir, que fins i tot jo crec que parelles, les que estan, deuen estar preocupades i tot perquè no podran abastir la quantitat de gent que vol anar a prendre un refresc, congelat, el que sigui, durant la calor. I més que l'estiu que ens tocarà, que segurament serà igual que l'estiu que l'any passat, amb una calor màxima i que no puguis ni comprar-te un refresc o alguna cosa així, molt malament, la veritat. Vull dir que esperem que ho solucioni i que ho hagi de solucionar. Lo veo muy, muy poco para toda la población que somos, porque bueno, aquí bajamos todos los viernes y sábados y habría que poner como mínimo 4 o 5, que es lo que ha habido habitualmente otros años. Me imagino que los pondrán, ¿no? A no ser que sea un tema por ahorrar o porque se han subido los precios o alguna cosa así. Sería todo más beneficioso para nosotros, ¿no? Que pongan unos cuantos más. Roben a una vintena de dispositius mòbils a l'escola Maristes Vall de Mia. Els objectes s'haurien sostret dels vestuaris del centre dijous passat mentre els alumnes de primer de batxillerat feien educació física. Aquella mateixa tarda es va detenir un menor al qual podria estar vinculat amb aquest robatori. El Ministeri Fiscal va decretar llibertat amb mesures cautelars per a l'arrestat. Alumnes de primer de batxillerat de l'escola Maristes Vall de Mia han estat víctimes d'un robatori aquest dijous passat al migdia. Mentre els estudiants practicaven educació física al gimnàs del centre educatiu, una persona hauria aconseguit accedir als vestuaris i s'hauria endut tot allò de valor que hauria trobat en una maniobra que va durar pocs minuts. Quan els alumnes van tornar als vestuaris, es van trobar les seves coses regirades i, a més, van adonar-se que els havien sostret objectes personals, com ara telèfons mòbils, ordinadors portàtils i taules. També van trobar a faltar diners. Quan el centre va ser coneixedor dels fets, ràpidament va contactar amb els Mossos d'Esquadra. Agents del cos es van presentar a l'escola per examinar el lloc on s'havia comès el robatori. Van recomanar a les famílies dels alumnes afectats que interposessin denúncies de manera individual i es va obrir una investigació. Aquella mateixa tarda es va detenir un menor a la ciutat que portava a sobre 8 iPhones. En aquell moment, com a mínim, 3 d'aquests dispositius tenien relació amb el robatori comès al migdia. Es van poder trobar gràcies al sistema de geolocalització dels propis telèfons. Els Mossos van delegar el detingut al Ministeri Fiscal, el qual va decretar llibertat amb mesures cautelars. Des del centre confirmen a TV Mataró que els accessos de l'escola estaven tancats en el moment en el qual es va produir el robatori i es posen a disposició dels Mossos d'Esquadra i de les famílies per intentar esclarir què va poder passar. La policia local de Mataró s'arma contra els delinqüents ciberdelinqüents. Els agents reben formació en aquesta matèria per aconseguir estar millor instruïts sobre els riscos associats a les noves tecnologies i poder informar-ne a la ciutadania per prevenir els fraus i les estafes. Però també poden ser una porta d'entrada al cibercrim. El robatori de dades personals, la suplantació d'identitat, els fraus o les estafes bancàries poden arribar a través del correu electrònic o de les aplicacions de missatgeria com ara el WhatsApp. Aquest tipus de delictes, que cada cop són més habituals i afecten empreses, institucions i particulars, constitueixen una matèria que reclama més formació per part de les forces de seguretat. Per aquest motiu, la policia local de Mataró ha organitzat un curs perquè els agents estiguin millor instruïts sobre els riscos associats a les noves tecnologies. Hi ha un increment de l'índex delictiu, però tot associat amb el tema dels fraus. I és important informar des de la unitat comunitària, la unitat d'atenció al ciutadà i la unitat de formació per la seguretat, d'adquirir aquests coneixements amb aquesta formació per poder traslladar i donar una informació el més correcta possible als ciutadans de Mataró. Nosaltres, com unitat de policia d'atenció al ciutadà, tenim l'oficina de denúncies en la qual la persona ens comunica aquest incident que ha tingut. Nosaltres agafem la denúncia inicial amb totes les dades que puguem aportar, les màximes millor, i posteriorment traspassem a la unitat d'investigació del cos de Mossos d'Esquadra.
L'objectiu és també donar eines als policies mataronins perquè la ciutadania estigui més a l'aguait. A més, segons els especialistes en ciberinvestigació, aquest tipus de delictes no sempre es posen en coneixement de la policia ni s'interposa denúncia. Podríem aprofitar per animar a que les persones que estan sent víctimes de delicte no ho deixin passar i no denunciïn. És molt important que els cossos policials i, evidentment, les diferents unitats que es dediquen a la investigació tinguin recolzament per part de la ciutadania i, a més denúncies hi haurà, més recursos es podran començar a posar. També els diria que és molt important que cadascú sigui responsable de la seva pròpia identitat digital, que es formin i que no esperin a que hi hagi un mal major per poder començar a posar-li una solució. Tot i que sovint es pensa que la principal víctima d'aquests fraus són gent gran, Selva Orejón assegura que aquest és un fals mite i que també hi ha universitaris que pateixen les conseqüències que suposen, per exemple, les vendes fraudulentes o la suplantació d'identitat. Per a prevenir-ho, el secret es troba en l'autoprotecció. Així, s'apunta que per a cada compte s'usi una paraula de pas diferent i amb doble verificació. I per recordar-los tots, el més convenient és utilitzar un gestor de contrasenyes. Melibea Obono és una politòloga i escriptora de Guinea Equatorial. És també una activista en pro dels drets de les dones i el col·lectiu LGTBI. Ara ha visitat Mataró per impartir conferències a diversos instituts, convidada per la xarxa de ciutats defensores dels drets humans, de la qual Mataró en forma part. Obono ha explicat a l'entrevista de Mataró Ràdio que les persones que treballen pels drets humans a Guinea Equatorial tenen problemes amb el sistema i també amb part de la població per la força de les tradicions. Cualquier persona guineoecuatoriana que trabaja por los derechos humanos tiene problemas y su vida pende de un hilo al día. Ahora, si no trabajas por los derechos humanos legitimados por las tradiciones, tu riesgo ya es doble. En el sentido de, si trabaja por los derechos humanos de las, por ejemplo, menores de edad en riesgo de exclusión, tienes una cierta legitimidad social. Pero como trabajes por los derechos humanos de las mujeres, tienes un problema. Porque hay un buen grupo de población que no está de acuerdo con que las mujeres tengan derechos. Ahora, si trabajas por los derechos humanos de las personas LGTBIQ+, te vas a encontrar con feministas que tampoco están de acuerdo con que la gente LGTBIQ+ tenga vida. Cada vegada hi ha més espais on es fan tallers, xerrades i activitats enfocades a millorar la criança dels fills i filles. Són iniciatives que posen en valor el vincle entre les famílies i els infants. Les nostres companyes Laura Serra i Júlia Montfort han estat en un d'aquests espais per descobrir com acompanyen en la criança. Podeu veure, perquè hem vingut a l'Espai La Calma de Mataró, on cada dia, matí i tard, en diferents horaris, hi ha famílies que venen amb els seus infants per poder, doncs, precisament això, aconseguir portar aquesta criança a terme d'una manera saludable, d'una manera amable, agradable i, en conseqüència, generar vincles que siguin entre família i infant molt saludables també. És un espai, La Calma, acollidor, que és amable també, que és lluminós, que és càlid. I tot plegat és un projecte que l'Amor Fuente va iniciar fa un parell d'anys perquè quan va ser mare va sentir que tenia noves necessitats. Com estàs, Amor? Hola, bona tarda. Quines eren aquestes noves necessitats? Què va passar? Doncs, arrel de ser mare, vaig necessitar aquest espai de trobar, poder estar amb el meu fill, acompanyar-lo com amb més presència. I veia que necessitava un lloc on poder estar amb ell i amb altres famílies, també. I aquest lloc segurament el necessiten moltes famílies i la prova és que hi ha espais com aquest en què poden venir. Jo explicava que poden venir aquí per conviure, per relacionar-se entre ells. Quin és el valor, quina és la importància que té que en aquesta criança es creïn aquests vincles tan forts? Doncs
infants feliços al final i posar la mirada més atenta cap a la infància i que puguin tenir un espai de relació i de gaudi, no només amb els seus pares i mares, sinó també amb altres infants i, a més, amb altres famílies. De fet, per poder-ho dur a terme, amor, aquest espai està dividit en diferents zones. Veiem aquí una zona més de jocs, no? Per exemple, on hi ha aquests infants. Psicomotriu, més motor, que és al final el que necessiten és moure's lliurement sense que ningú els anticipi cap moviment i puguin estar aquí lliurement. Jugar, investigar, descobrir, i aquí, per exemple, poden descansar. La zona de descans, d'higiene també, de cura, de donar el pit, sí, i a més de resguardar el nadó amb altres energies diferents a les d'uns infants més grans. La criança és un moment de molts dubtes, de moltes preocupacions. Què és el que aporta un espai com aquest, a part de tranquil·litat i calma, com diu el seu nom, a les famílies? Doncs compartir neguits, poder trobar recursos, llibres, trobar professionals de diferents àmbits, som un equip al darrere important, i al final trobar aquesta manera d'aquest compartir, només dialogar, només dient el que et passa, ja et quedes com molt més relaxat. I també el nostre valor és poder, i la nostra intenció és poder destensionar aquestes... Bueno, no, ara com que hi ha unes coses a fer i tal, és com, no, tot està bé, tot és correcte, a casa vostra feu com ho sentiu, que nosaltres ho acollim així i estarà bé així. Amor, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes. De fet, una de les coses que destacava l'amor és sentir-se com a casa, no? Doncs aquest espai o aquest tipus d'espai, el que busquen és això, que les famílies, els infants, se sentin com a casa. I un dels temes clau en la criança és la conciliació. Àlex, com estàs? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. Tu ets pare i aquí vens sovint, en aquest espai, precisament per poder conciliar, per poder treballar i alhora estar amb el teu fill. Exacte, sí. Bueno, ho fem tant jo com la meva parella. Doncs tenim la possibilitat de deixar-lo aquí els matins, tenir-lo aquí, i els dies que ens va bé o que ho combinem, doncs treballem des d'aquí. El teu fill té un any, i per què vau creure que era una bona opció trobar un espai com aquest? Sobretot per la petita ràtio i el fet d'estar una mica com a casa, no? Que ella es pogués sentir un lloc molt acollit, molt acollidor, i amb altres nens i començar a gaudir de l'experiència de compartir amb altres criatures de la seva edat i inclús també una mica més grans. Que ara t'hem interromput una mica perquè estaves treballant, te'n vas a buscar un cafetó, no? Però sí. Per què recomanaries això? Quin és el plus que aporta respecte a quedar-se a casa, per exemple, ràpidament? Home, doncs aquí fàcilment amb el nom t'ho diu tot, no? Crec que els pares anem, i amb el dia a dia anem molt atabalats, i buscar un punt de calma, de poder no anar sempre amunt i avall, deixar el nen aquí i anar-lo a buscar, doncs crec que ens permet un entremig que és molt interessant. Àlex, moltíssimes gràcies, que vagi bé. A vosaltres, merci. Doncs ja ho veieu, un espai on s'hi poden fer moltíssimes coses a banda de jugar, que és el que estan aprofitant per fer ara aquests infants, i on les famílies també poden trobar el seu moment, el seu espai per relacionar-se i establir vincles forts amb ells. Calella acull fins l'1 de maig la 18a edició del Festimatge, un festival únic a l'estat que uneix fotografia, curtmetratges i cinema 9.5. L'organitza Fotofilm Calella i des de principis d'abril s'hi poden visitar més de 20 exposicions de fotografia. També s'hi fan projeccions i aquesta última setmana és el torn de la clàssica trobada internacional de cinema 9.5. L'any 1922, el francès Charles Le Pâté va revolucionar el món del cinema. Va fer creant un nou format, el 9.5, que es va traduir en apropar el setè art a gairebé totes les llars. Això va ser fa 100 anys, 101, per ser més exactes. I a Calella, al Maresme, en fa 50, mig segle, que celebren una trobada internacional d'amants d'aquest format. Aquest salt de portar el cinema fins a casa, que ara és molt fàcil amb els mòbils i abans amb les càmeres de vídeo, en el seu temps era una revolució obtenir una càmera de cinema petita que, bueno, que amb una bobina de 3 minuts, per entendre'ns, ja es podien explicar històries. I aquí és on va, diguéssim, revolucionar tot el que és el cinema amateur per produir pel·lícules que avui dia l'interès que tenen és
que en treus molta informació de com havia sigut aquella època, perquè no, diguéssim, no estan basats en pel·lícules amb un guió de ficció, sinó precisament amb els costums de la gent, com anaven vestits, els llocs on es gravaven, i aquest any ens han escollit a nosaltres perquè fem 50 anys, com la trobada de Festival Europa del cinema 9 i mig. Ve gent d'Anglaterra, ve gent d'Alemanya, ve gent de Bèlgica, ve gent d'Itàlia, ve gent de França. Clar, és una certa responsabilitat. Fa que un festival d'aquestes característiques, que normalment cada any durava de 3 a 4 dies, aquest any l'hem produït amb 7 i cada dia hi ha una certa activitat. Quan entres aquí no és un monotema de tot, sinó que surts d'una cosa molt plàstica, molt minimalista, com en Guillem Torner aquest any, i en canvi passes a Montfoto, que és una exposició de Lloret, purament tot de tema natura, o bé el Pavelló d'Itàlia. En el cas del minimalisme, que s'aconsegueix que amb molt pocs elements se'n vegin molts més, o sigui, generi moltes imatges, molts pensaments, etc. Si més et quedes amb allò, perquè és senzill, no és minimalisme. Aquesta exposició crec que sí que és minimalista perquè juguem en cubs i juguem molt amb la simplicitat, però genera una quantitat d'imatges a darrere molt gran. M'agrada, m'encanta la fotografia, penso tot el dia, el cap el tinc posat en imatges, en fotos, i m'encanta, des del quarto fosc i ara a l'època digital. Fotografia és una eina per comunicar coses. El problema moltes vegades de molts autors és que no tenim res a dir, i quan no tens res a dir és quan et perds, i per això jo tenia aquesta dèria de dir coses molt transcendentals, i en aquest moment pues, he deixat anar tot allò que i amb molt poc he aconseguit explicar moltes coses. Nosaltres organitzàvem un certamen del 9 i mig per una banda, un certamen de fotografia per una altra, de curtmetratges per una altra, i fa 18 anys l'Ajuntament ens va dir, escolteu, va, poseu-vos les piles i organitzeu aquí un certamen, us apoyarem per aquest certamen, per fer una cosa conjunta que pugui donar nom a la ciutat, i crec que en mica ho hem anat lograt. Fa 18 anys que estem fent el Festimatge, crec que la qualitat cada any va millorant, i esperem que aguantem uns quants anys més. Prop de 30.000 persones viuen al Sant Jordi al costat de TV Mataró. Els espectadors sintonitzen el canal el doble d'estona que la transmissió de l'any passat. Mataró ha viscut aquesta diada de Sant Jordi al costat de TV Mataró, tant al carrer com al davant del televisor, amb una audiència acumulada de 30.000 espectadors, tal com es desprèn de l'anàlisi de les dades que proporciona Conodrac a través de la xarxa audiovisual local. Que si les tortugues, o sigui, hi ha moltes històries que han pres vida gràcies a aquesta activitat del llibre Gegant de Contes. Al matí, l'audiència s'ha mantingut força estable durant les dues hores de programació, de 12 del migdia a 2 de la tarda. A partir de les 6, l'especial de Sant Jordi comença amb més expectació que l'any passat i ha anat augmentant fins a arribar al pic d'audiència de les 10 i 5 minuts, que coincideix amb l'entrevista a l'alcalde just abans de l'inici de la fogonada. He repartit roses i he guardat alguna perquè les treballadores també de la Casa Gran, perquè demà se la puguin trobar, i em queda, perquè encara no he tornat a casa, portar la de la meva companya, que la tinc comprada ja de bon matí, una miqueta més especial. Aquest any, per primera vegada, TV Mataró ha oferit la transmissió de la fogonada de Sant Jordi en directe i, a més, amb vista d'ocell, gràcies a un dron patrocinat per Vencells Ecotècnics. Un acte que l'audiència segueix, sobretot quan l'espectacle arriba a la plaça de l'Ajuntament, amb la irrupció de Sant Jordi i la derrota del Boc, que deslliura de l'encanteri el drac de Mataró. Protegir i vigilar l'estimada ciutat. Malgrat que el nombre de persones que han vist la televisió ha estat semblant a l'any passat, hi ha hagut un 71% més de minuts consumits i, a més, la gent que ha sintonitzat TV Mataró ha estat el doble d'estona enganxada al canal.
En concret, els espectadors han vist TV Mataró una mitjana d'una hora i quatre minuts ininterromputs. Hi havia moltes il·lusions dipositades, es va estar molt a prop d'aconseguir l'objectiu, però finalment a les Illes l'advisoria Buet Mataró no ha aconseguit, com comentàvem en l'informatiu d'ahir, per molt poc, aquest ascens de categoria. Un cop superada la desil·lusió, Josep Maria Espai, és hora de fer-ne balanç. Efectivament, han passat unes hores i Enric Cervera, el tècnic de l'advisoria que avui ha estat a les instal·lacions de TV Mataró, parlava que encara no havien aconseguit baixar el suflé de totes les sensacions i emocions d'aquest cap de setmana de competició en aquestes fases d'ascens. Toca, doncs, passar balanç al final del cicle d'Enric Cervera al capdavant de la primera temporada, al capdavant de l'advisoria Buet. Però toca també parlar de futur. Ja anunciàvem ahir que el Buet continuava amb Enric Cervera, confiant en Enric Cervera a la banqueta, i ara cal veure com Enric Cervera afronta el futur. Nos vamos a la prórroga, no puede ganar Mataró, falla el tiro. Unicaja Mijas es nuevo equipo de Liga Femenina Endesa. Aquest triple hagués suposat l'ascens a Lliga Femenina Challenge per l'advisoria Buet, l'ascens a la segona divisió estatal, categoria perduda ara fa dos campionats. Però el que no ha impedit és convertir l'advisoria Buet en el tercer millor equip de Lliga Femenina 2 i en el sisè millor equip català de bàsquet femení. Una gesta a tenir present. D'això i que, a més, doncs, sigui un equip de la ciutat de Mataró que estigui en aquesta posició, doncs, la veritat és que està molt bé. A més, si podem acabar sent els cinquens, no?, l'any que ve. Però la veritat és que, bueno, que estem molt orgullosos, és el que et dic. Vull dir, no, jo crec que encara no hem sigut capaços de baixar aquest suflé i de dir, escolta, què hem fet realment, no? És a dir, que no diré que ningú donarà per nosaltres, perquè seria mentida, però sí el fet de dir, ostres, que hem estat molt bé, hem competit, i veure't que acabes, pues això, sent el sisè millor equip de Catalunya, doncs, bueno, ens ha de fer que pensar de que el que hem d'intentar és mantenir-ho, que a vegades no és gens fàcil mantenir-ho, per no dir que és el més complicat, i si podem fer un passet endavant, doncs perfecte. Amb aquest èxit ha culminat la primera temporada d'Enric Cervera al capdavant de l'equip. Després de construir sobre el no-res, el projecte ha posat les bases per seguir mirant cap amunt. Seria la idea, però aquí passen diverses coses. Hi ha una jugadora nostra que ja deixa de jugar, com és el cas de Mireia Vila, que deixa ja el bàsquet. Hi ha altres jugadores, doncs, que sí que se'n van, però se'n van, alguna se'n va a l'estranger, alguna fa un passet més cap amunt. Tampoc era que fossin moltes sèniors, eh? Però sí que és veritat que la idea és construir-ho des de almenys les màximes que ens podem quedar i fer un passet més, està clar. Després també ens trobem que les jugadores júniors, doncs, tenim el tema aquest que ja fa temps que tant l'UEM com nosaltres suposo que estem patint, que és el tema de les sortides als Estats Units, que avui o no, per elles està molt bé, és una gran experiència, però clar, nosaltres com a club, doncs clar, perds jugadores que són referent dins del club, són jugadores, doncs, que et donen aquella identitat i les perdem. El projecte, però, s'ha de començar a construir sense saber encara la categoria on militarà. A ningú se li escapa que les contínues reestructuracions o renúncies beneficien en primera instància a les boatistes. Qualsevol cosa que passi, tant a Lliga 1 com a Lliga Challenge, sigui reestructuracions o sigui que hi hagi algú bueno, que no acabi sortint pel motiu que sigui, tu ets el primer, doncs, que tires cap amunt. El problema, això és el que comentàvem també abans, no?, que és el tema dels tempos de les coses, que no és una cosa que sàpigues ni aquí un dia, ni aquí una setmana, i segurament d'aquí un mes. Si això ho saps aquí dos mesos i mig, i tu ja tens la plantilla construïda. Com a club, suposo que ja valorarem si estem capacitats per estar-hi o no per estar-hi, perquè anar per patir com va passar, doncs, fa dos anys, home, jo crec que no cal. Les mataronines han tancat la temporada amb un balanç de 19 victòries per 11 derrotes. I, evidentment, era un dels temes de debat de la tertúlia esportiva dels dilluns. Efectivament, com cada dilluns, analitzàvem l'actualitat esportiva i, com no, aquesta fase d'ascens de l'advisoria va ocupar part de la tertúlia amb Jordi Rabassa, Guillem Pera, Anna Roura i Laura López, analitzant aquesta fase d'ascens i analitzant també el projecte de futur d'aquest advisoria Buet. Que el que va ser el campió d'aquest grup, penso que era el grup 2, era el Costa d'Almeria. Sí, que és el que ha acabat. Amb el qual es va perdre d'un punt, amb la qual cosa era de ser segon de grup a primer de grup,
hi va haver un punt de diferència només, no? Que vés a saber què hauria passat si l'enfrontament, el creuament de semifinals hagués estat amb un altre equip. Està molt de sempre. És millor perdre de 2 o perdre de 24. No sé. Mira, jo veig el got mig ple. Veig dues coses. Primera, que els dos equips que han pujat són de l'altre grup. Algo també significatiu. Vale? I segona, no sé si algú s'ha parat a pensar, el Boet és el sisè equip català de Catalunya. O sigui, només hi ha 5 equips catalans per sobre. 3 a la màxima divisió i 2 a la segona. El que passa és que esportivament s'hi han projectat, no? Suposo, la temporada amb la possibilitat de pujar, quan et guanyes la plaça i realment l'has projectat així, dir que no a les jugadores de que no pujaràs, és una gestió. Bueno, de vegades el que passa és que les jugadores que han pujat són les primeres que fan fora, perquè canvien tot l'equip per mantenir-se, que també és una mica frustrant. A mi això no m'agrada, o sigui... Qui ha aconseguit l'èxit ha de formar part de... Però sembla que ells... Està com te lo planteas, no? Sí, clar, exacte. Si tu subes de categoria, què quieres hacer? Ja. ¿Quieres ir a ganarla y cambiar todo el equipo y cargarte todo lo que llevas trabajando durante años o apostar por las que tienes, poner un complemento, dos, y intentar mantener con lo que tienes, que aprendan y que de cara a 2 años puedas optar a más cosas, es como te lo plantees. Com deia Enric Cervera, tindrem setmanes per parlar i per debatre. Sí, perquè això no ho tindrem clar segurament fins a finals de juny. Per tant, encara queden setmanes per veure com es mou el mercat i per veure si serà Lliga Femenina 2 o serà Lliga Femenina Challenge. Ho anirem veient. Adéu-siau. Avui a la secció de l'Arxiu de la Televisió de Mataró marxem cap a l'any 94, al camí de la geganta, i per parlar de canvis en el trànsit. Pep Andreu. Doncs sí, canvis en el trànsit fa 29 anys, el 1994, perquè es van instal·lar uns nous senyals de trànsit al camí de la geganta. Saps que hi ha 2 sentits de circulació? Sí. Doncs, a banda i banda, prohibint que passessin pels carrils de la dreta, és a dir, el carril de la dreta d'anada o de sentit Llavaneres i el sentit Vilassar, per tal que els vehicles pesants, els vehicles alts, per exemple, furgonetes, camions, autobusos, autocars, no circulessin pels carrils de la dreta, pel carril de la dreta de cada sentit de circulació. Per què? Doncs per evitar malmetre els arbres, els plàtans del camí de la geganta. Saps que a Mataró som molt donats a protegir els arbres, i no és ironia, és veritat. Ha passat moltes vegades que quan hi ha hagut algun moment en què s'ha insinuat que potser uns arbres es canviaran de lloc o s'han de retirar o s'han de treure perquè estan malalts, han sortit moviments ciutadans per salvar els arbres. Va passar a la Rambla, quan es va fer el pàrquing de Santa Anna, i va passar també a la plaça Santa Maria, quan Neil Harbisson es va enfilar i va viure i dormir durant uns quants dies a dalt dels arbres. Ara properament estem preparant a la secció de Mediament justament una notícia sobre arbres a Mataró, no dic res. Però... Donarà per molt, perquè ara ho comentaves, que hi ha un històric amb els arbres a la ciutat. Hi ha un històric en defensa dels arbres a la ciutat. Doncs bé, fa 29 anys l'Ajuntament va decidir que posava un nou senyal de circulació per salvaguardar els arbres. I després també, una mica allò de... perquè no sigui dit, també per dir... I a més, d'aquesta manera, els cotxes, els vehicles que passin per allà no patiran danys si freguen amb els arbres. Però bàsicament era per salvar la integritat física, si es pot dir així, dels plàtans que hi ha a banda i banda del camí de la geganta. És interessant veure, sobretot les imatges, perquè veurem com era el camí de la geganta fa 29 anys enrere. També veurem que avui en dia ja no cal posar aquests senyals, perquè senzillament ja no s'hi pot circular pels carrils aquests de la dreta, perquè són d'ús exclusiu per les bicicletes. L'Ajuntament de Mataró ha instal·lat al camí de la geganta un nou senyal de trànsit. Aquest senyal prohibeix circular pel carril de la dreta als vehicles de gran alçada. L'objectiu d'aquest senyal és evitar que els camions topin amb les branques dels plàtans.
Aquest és un dels 7 senyals indicatius que s'han instal·lat al camí de la geganta de Mataró. Aquests senyals prohibeixen circular pel carril de la dreta, en els dos sentits de la via, els vehicles de més de 3,6 metres d'alçada. Es vol evitar que els vehicles d'aquestes característiques topin amb les branques dels arbres que hi ha al camí de la geganta. Aquest fet es venia produint des de que es va prohibir l'estacionament de vehicles en aquesta via. Els senyals s'han instal·lat davant els carrers Guifré el Pilós, Sant Isidor i Emili Cabanyes, en direcció cap a la plaça Granollers. En direcció a la plaça Espanya, els senyals s'han situat a la cantonada del camí de la geganta amb la plaça Granollers, el carrer Melcior de Palau, el carrer Emili Cabanyes i el carrer Sant Isidor. L'objectiu d'aquesta mesura és respectar els plàtans del camí de la geganta a la vegada que s'eviten els desperfectes que es poden ocasionar en camions i autobusos de gran alçada en topar amb les branques d'aquests arbres. Bé, amb aquest camí de la geganta no ha canviat molt, tot i que podem jugar als jocs de les 7 diferències, això sí. Podríem jugar-hi, segur que les trobaríem, eh? Una d'elles, evidentment, és que en aquestes imatges que hem vist no hi ha els pals aquests que delimiten els carrils bici. Per exemple? I no hi ha bicicleta circulant-hi, per exemple. I no hi ha fulles, estaven tots podats. No hi ha fulles. Per tant, alguna diferència sí que la podem trobar, cal observar-la. Exacte, i després que ara ja no hi ha aquests senyals perquè no cal, que posaven per evitar o per no danyar els arbres, no circuli pel carril de la dreta. Pep, fins demà. Fins demà. Demà serà interessant, ja veuràs. No expliquem res més. Demà ens ho expliques. Molt bé.